Catalunya, on el menjar és cultura. Perquè cultura és conèixer els nostres orígens i estimar-los. És el pòsit mil·lenari d'Empúries, la genialitat d'en Dalí i les receptes de les àvies. És la diversitat geogràfica d'una terra que neix als Pirineus i desemboca al Mediterrani. Perquè cultura és esforç i feina ben feta. És aspirar a l'excel·lència i voler arribar lluny. És comprendre el camp, el mar i els ramats. És pagesia, artesania i proximitat. I tenir un teixit empresarial fort. Perquè cultura és innovació. És el desig continu d'aprendre i millorar. És ser pioners en recerca i en desenvolupar solucions sostenibles. És ser motor de canvi. Cultura és compartir. És celebrar les alegries en família. És oferir amb hospitalitat el millor de casa nostra. És respectar i compartir les tradicions. Cultura és benestar. És cuidar-se els uns als altres, cuidar la natura i l'entorn. És menjar sa. És la dieta mediterrània. Cultura és assaborir i gaudir d'allò que ens donen la terra i el mar. És la riquesa i la diversitat del nostre rebost. És tenir productors experts i cuiners que són llegenda. És una cuina única reconeguda arreu del món. És fer de l'aliment cultura i de la cultura aliment. Catalunya, on el menjar és cultura.